ja ens hauríem mort de fam. Doncs Alcarràs és una pel·lícula que parla sobre una família d'agricultors que cultiven presseguers a Alcarràs, que és un poble de Lleida, i que afronten l'última collita que faran en aquesta terra perquè l'han de deixar, perquè el propietari vol treure els presseguers i posar-hi plaques solars. Llavors, és com aquesta família, és una pel·lícula coral, hi ha molts personatges i és com tota la família lidia amb aquesta crisi i aquest canvi, no? Canto per un amic meu que per mi ha perdut la vida, que per mi ha perdut la vida. Com una grua. Em sento com molt afortunada per el fet de que la gent ha llegit la pel·lícula com volíem que la llegissin, no? O sigui, que s'emociona on volíem que s'emocionés, que arriben on volíem que arribessin, no? I que, a més, diguéssim que el missatge que hi ha darrere la pel·lícula sobre la petita pagesia, no? I com és un món que d'alguna manera està en perill d'extinció, perquè és molt difícil ara mateix viure d'això quan ets una família que cultiva la terra i tens un trosset de terra petit, doncs això era una reflexió que volíem que fes la gent i crec que sí que està allà, no? La gent de Lleida s'ha sentit també representada, que per mi era una cosa molt important, no? Intentar explicar això des de dintre i des d'aquesta família i com viuen. I després, al final, és una pel·lícula sobre la família. Un contracte firmat de les terres. De contracte firmat, no n'hi ha cap. Què us deixeu? El Pinyol vell i jo ho tenia fet de paraula, igual que el seu pare i el meu pare. Bé, no ho digues això, papa, Que por, pare! Per mi, el cicle Gaudí és una part molt important de donar a conèixer les pel·lícules que fem aquí i donar-li l'oportunitat a la gent de veure-les, perquè moltes vegades això, no? Les pel·lícules s'estrenen, estan 1 o 2 setmanes al cinema i ja t'ha passat l'oportunitat. En canvi, amb el cicle Gaudí, quan ve al teu poble, a més també té aquesta cosa, no? De que va als pobles i a les diferents localitats on poden mostrar cinema i a més hi ha una cosa molt bonica que és com, no? Els equips de les pel·lícules normalment estan formats de gent de molts llocs diferents i dona l'oportunitat de gent de l'equip anar-la a presentar, no? Si ha col·laborat en la pel·lícula en el seu poble o en el poble del costat, no? Jo crec que és realment una iniciativa molt interessant i fa que gent que igual no agafaria el cotxe per anar a unes sales, no? De multicines, doncs de sobte pugui veure aquesta pel·lícula a prop de casa, no?